és evident que les oportunitats les pinten calbes i tenim avui persones que han sigut prou smart, prou ràpids, prou àgils, per veure una mica aquesta alternativa. Jo explicàvem això i ens agrada explicar-ho en primera persona, però a la vegada jo crec que l'interessant és que els que són els protagonistes, i en tenim uns quants aquí al costat, us ho puguin explicar. Per exemple, comencem pel senyor Rafael aquí ens falta una R, Arquimbau, de l'empresa Expocom, una empresa, pel que he vist, que té uns quants anyets. Si no m'erro la va fundar vostè o tu la vas fundar l'any 79, del segle passat, no? Una mica... Fa uns quants anys, no tants com el rei, però quasi, i que si vols explicar-nos una mica aquest èxit empresarial com anava fins al moment que ens vas trobar a nosaltres, doncs t'ho agrairé. Sí, home, va ser per mi una troballa. Reempresa va obrir la porta a poder fer el somni de que una empresa que durant tants anys m'ha costat molts treballs i moltes penes i molts disgustos a la família, també, doncs que pogués tindre una reincorporació, una continuïtat i tot el tema. Com bé dius, l'empresa la vam fundar el 1970, es dedica plenament a les telecomunicacions i a la seguretat, i durant tot el període d'aquests anys hem sigut pioners en moltes coses de telecomunicacions, ja que ha sigut el boom de tot el que és la telecomunicacions, sobretot els 90, els 95 i fins als 2000. Bé, hem aguantat el tipus fins ara, però clar, jo no tenia un relleu generacional, ja que el meu fill està fora d'Espanya i no volia entrar en aquest joc. I va ser la gran sort de trobar aquest tema de reempresa a través d'un amic meu. Tot i així, vaig dirigir-me i la veritat és que a la primera ocasió que vam tindre pràcticament ja vam fer diana, o sigui, ja ens vam posar, que pràcticament va ser un amor a primera vista amb el propi reemprenedor. Per cert que ens en van... Va ser un període d'un mes que ens van presentar més gent, però la primera de les presentacions va ser la bona. I en aquest cas va ser l'Eduard Oltrich, que està aquí al costat, i va ser el que va continuar i les negociacions que van portar a bon port i que en aquests moments ja està consolidat. Eduard, ens agrada dir, l'Eduard Oltrich, suposo que t'hem batejat, perquè això de reemprenedor, doncs no se't havia ocorregut pensar que eres reemprenedor, i som d'aquests que fem el bateig i ens agrada dir que cedim l'èxit empresarial, diguéssim, el Rafael t'ha cedit el seu èxit empresarial. Com va ser la teva aproximació a la reempresa? Doncs jo vaig conèixer el projecte de reempresa a través de companys meus del màster. Me'l van explicar en un sopar de trobada que fem molt sovint per fer això una mica del networking, que a dia d'avui és el que s'ha de fer, per mantenir contacte i per seguir tots en contacte. Em van explicar el cas de reempresa, jo vaig accedir com si accedís sense saber què esperava trobar-me, i buscant vaig trobar l'oportunitat de reempresa, que em presentés una empresa que encaixava amb el meu perfil. És a dir, jo soc telecos, després he tingut formació complementària, però el que seria el negoci a mi m'encaixava plenament. I a partir d'aquí, com deia el Rafael, l'amor a primera vista, ens hem entès, de fet seguim treballant junts, tenim un projecte comú d'assessorament i d'acompanyament de 2 anys vista, perquè tot aquest coneixement que he adquirit des de l'any 80 no es traspassa d'avui per demà, i estem colze amb colze fent, lluitant i mirant de mantenir els números verds, entre cometes, el màxim possible. Perquè com se t'ocorreix reemprendre, comprar una empresa en vez de crear-la de nou? Jo estava en el sector, amb una multinacional del sector mèdic. El sector mèdic a Espanya a dia d'avui està una mica compromès degut de tota la societat, de tot el caos econòmic que hi ha, amb tot el que seria la inversió pública i tot el que comporta.
i jo veia que allà estava en un moment d'estancament personal i volia alguna més, és a dir, arrel de fer aquesta formació complementària que vaig fer, va sorgir dintre de meu la necessitat de fer alguna cosa per mi, alguna cosa que jo pogués aportar més al meu coneixement, les meves ganes, el meu ímpetu, la meva manera de ser, i Reempresa va encaixar perfectament amb el que jo buscava en aquest moment. Personalment, crec que és una aposta de futur molt, molt, molt encertada. A dia d'avui puc dir que no estic arrepentit sota cap concepte. Soc una persona que va treballar amb unes ganes immenses i a fer front a tots els problemes, a capejar-los i a trobar solucions. Molt bé, si diem que vam batejar en l'Eduard, jo crec que podem batejar també el Tomàs, no com a reemprenedor, sinó com a reemprenedor, perquè amb la seva compra d'una empresa n'ha comprat dues, a més, dos establiments de la mateixa empresa, però que, a més, ha permès salvaguardar un volum de llocs de treball molt important i que aquesta aproximació ens agradaria que ens expliquessis com va anar també. Bueno, realmente soy un mal ejemplo de reemprendedor porque mi proceso fue muy sencillo. La verdad es que fue extraordinariamente sencillo. Me he encontrado con todas las facilidades, tanto por parte de Reempresa. La verdad es que hasta que he llegado a Reempresa me encontré con muchísimos problemas. El proceso de adquirir una empresa fue extraordinariamente largo, pero hasta llegar a Reempresa. Yo durante un año he peregrinado por diferentes brokers de empresas, por webs, he analizado, he auditado distintos negocios y la verdad es que me ha parecido una pérdida de tiempo total ese año. Los brokers de empresas, hablando de sociedades de un tamaño pequeño, pues no he conocido, no he sabido llegar a ninguno que me haya transmitido la seriedad suficiente como para adquirir una sociedad. En cambio, con vosotros, con Reempresa, pues esa seguridad o esa transparencia que creo que los reemprendedores buscamos, la he encontrado en el primer momento. Me encontré con una sociedad en la que las cuentas estaban muy claras, pertenece a una franquicia y luego he podido auditar de manera externa cada número, cada cifra que me daban. Y la verdad es que el proceso fue extraordinariamente rápido, estamos hablando de menos de 2 meses. Quins són els principals entrebancs que t'has trobat en el procés? Aparte de que hasta que nos encontraste, tomo nota porque es que tendríamos que ser más conocidos, ¿no? Estoy muy agradecido a Reempresa, la verdad es que me pareció una iniciativa extraordinaria cuando la conocí, así se lo he dicho a todo el que me ha querido escuchar. Y estoy encantado con vosotros. El principal problema, bueno, yo creo que el principal problema que nos vamos a encontrar o que os vais a encontrar si lleváis a cabo un proceso de reemprendedor es la financiación. La financiación en este momento no existe, no existe de ninguna manera. Me da igual lo que se diga a nivel estadístico, lo que digan las entidades bancarias o lo que diga quien lo diga. Yo lo lamento mucho, la financiación no existe. Yo tengo entidades bancarias que hace 6 meses me negaban 1 euro de crédito llamándome para prestarme dinero todas las semanas, porque tienen que cumplir con su cuota de préstamos ICO y me llaman todas las semanas para ofrecerme una financiación que ahora no necesito, pero hace 6 meses sí la necesitaba y la financiación que conseguí fue 0 en ese momento. Yo creo que ese fue el principal escollo realmente para reemprender. No puedo hablar de grandes escollos. El proceso de due diligence fue, como os digo, extraordinariamente fácil, pero por 2 datos fundamentales. El primero, posiblemente el carácter de la persona que cedió la empresa. La verdad, una persona con la que es muy sencillo hablar, muy honesta, muy transparente y que facilitó todo. Lo segundo, que al ser una franquicia, pues realmente tuve un valor añadido a la hora de comprobar todo. Ya estaba controlados los números de entrada. Yo tengo acceso a un sistema informático que pertenece a una central con la que, sin ningún género de dudas, puedo comprobar
prácticamente todo. Com ha sigut la relació també amb els treballadors? Una peça important quan entres en una empresa és que hi ha uns treballadors acostumats a un empresari anterior. La relación es compleja por la edad media que tienen mis trabajadores. Yo trabajo con gente con una edad media por encima de los 45 años, que la mayor parte de ellos llevan mucho tiempo en la empresa. Tengo trabajadores de 50, de 55, de 60 años. Y ahí, bueno, yo tengo por ejemplo una trabajadora que lleva 42 años en la empresa. Lógicamente para ella la cesión fue un trauma. La mujer estuvo 2 meses sin dormir. Bueno, mire que no pasa nada, que es que no pasa nada. Yo vengo con la intención de quedarme, no vamos a cambiar nada. Y bueno, en ese sentido, pues el principal problema fue más calmarles, ver que mis intenciones pues eran serias. Hi ha por el procés, no? Sí, y lo que ha necesitado ha sido un proceso de tiempo. Ahora llevo ya 7 meses trabajando con ellos, nos conocemos, saben cómo trabajo, yo sé cómo trabajan y creo que me estoy ganando poco a poco su confianza. Pero no puedo decir que haya tenido graves problemas con los trabajadores, os mentiria. Eduard, explica'ns una mica el procés aquest que heu començat a explicar de col·laboració que teniu amb el senyor Sadent, Arquimbau, com es va establir això, si això a més ajuda a l'hora de finançar la compra o com es relaciona tot això? Com és la relació amb el... La relació a dia d'avui jo crec que és excel·lent. Fes-lo quedar bé que el tenim aquí, després li preguntarem amb ell. Jo crec que la relació és excel·lent, crec que ens entenem molt bé, com deia Tomàs. Potser el més difícil ha estat explicar-ho als treballadors. Quants treballadors teniu? 15. 15 més. Doncs perquè ells veien com un canvi i tothom tenia por de què és el que anava a passar. Era com una espècie de Big Bang, però nosaltres els hem explicat des d'un principi que el motiu d'aquesta sessió és perquè l'empresa segueixi endavant. Sí que és cert que hi ha coses que s'han de polir, que s'han de millorar, estem en procés, però l'objectiu principal és que això segueixi endavant i segueixi funcionant. El procés que estem seguint a dia d'avui és quasi, estem a diari despatxant l'un amb l'altre. Rafael, què penses? Explica'm com veus això, què creus tu, què diu la teva experiència? És a dir, ell més que ningú coneix el negoci i jo estic ara en una posició d'aprendre tot el que ella em va cedint. És la sessió pura i dura i aquest és el projecte que potser és el més complex. Rafael, com és? President. Un minut, ens podeu explicar el negoci? Sí, i tant. Jo mateix? Sí. Doncs Expocom és una empresa del sector de les telecomunicacions que es dedica a la ràdio professional, a la instal·lació de sistemes electrònics de seguretat i videovigilància i dona serveis des d'empreses públiques, empreses privades, indústria específica química o en entorns perillosos i fins i tot a comerços particulars, comunitats de veïns, és a dir, ara estem obrint una mica el mercat. La nostra visió del futur és transformar-nos en operador de telecomunicacions i donar serveis de comunicacions professionals a col·lectius que a dia d'avui possiblement ja tenen altres canals, però anem a posar competència al sector per generar competència. Tomàs, a invitació del president, diguéssim. Pots fer un minut de publicitat. A prop teu és una pequeña empresa con 2 centros, con 2 pequeños supermercados de proximidad. Tengo 15 trabajadores, las cosas nos van razonablemente bien y puedo decir que después de llevar 7 meses trabajando en ella, a día de hoy estamos intentando negociar el traspaso de un 3er supermercado. No me puedo quejar de cómo ha ido este proceso hasta ahora. L'estàs trobant a la reempresa, aquest 3er supermercat, o no? Perquè si no posarem a la Laura sobre la pista. No, porque se lo adquiriría una persona que está en el negocio. Él tiene 5 o 6 centros y estoy negociándolo directamente con él. Molt bé. És difícil, empalmant amb això, és difícil el moment aquest en què dius vaig a vendre l'empresa, com es pren la gent, com l'entorn visualitza que vengui l'empresa, si la gent
diuen que si et vens l'empresa és perquè et va malament, automàticament a la que vens l'empresa sembla que baixi de preu, els treballadors agafen por, és allò com si la cosa es desmoronés quan la persona diu, bueno, doncs em vaig a vendre l'empresa. És fàcil aquesta circumstància? No és gens fàcil. De totes maneres, el portar molts anys amb la mateixa gent, hi ha també gent allà que porta els 30 anys a l'empresa, 20 i tants, vull dir, gent que porta molt de temps amb mi, confiaven en el que jo també els hi deia, però clar, els que eren més joves, els que no portaven tants anys a l'empresa, tenien certa desconfiança del que anàvem a fer. Va ser una tasca, primerament, per part meva, de conscienciar-los a tots que això realment era per continuar l'empresa, no per vendre-la, sinó simplement per continuar-la. Ja que, bé, home, després de tants anys, a mi el que em feia rencança era o tancar l'empresa o tindre que fer algun tipus de... Bueno, ells finalment ho van entendre i... Vas plantejar tancar-la? Tu vas plantejar tancar-la? No, mai, perquè l'empresa funciona i funcionava, aleshores buscava una altra solució. La solució dels brokers, com ha apuntat abans l'amic, ni la vaig contemplar, ja que quan arribes a aquesta edat, no sé com ni se n'enteren, però t'envien cartes a derecho i siniestro dels brokers perquè aviam si vols fer negocis. Totes aquestes cartes anaven a les escombraries i realment quan va aparèixer el tema de reempresa va ser quan jo vaig fer-la... Com va aparèixer? Va aparèixer per un amic meu que havia treballat a la Generalitat i m'ho va comentar perquè no en tenia ni idea que CECOT existís. Però aquest amic meu li vaig dir, escolta, un dia, escolta, tu que estàs a la Generalitat i tal, hi ha algun sistema que... Diu, i tant. I tant. Dic, doncs jo no ho sabia, tu, explica-m'ho. Diu, si a Terrassa, tal, va explicar, dic, bueno... Un dia posa'm en contacte, ens va posar en contacte amb la Laura Sallent i evidentment de seguida que va veure el tipus d'empresa que era i tal, va tindre una actitud ja molt positiva envers el tema i de seguida es va posar en marxa. Explica'm una mica els sentiments de fer aquest pas enrere, diguéssim, l'aigua dolç que és ara, estàs aquí amb aquesta circumstància d'ajudar en el que va entrant i anar tirant una mica enrere i deixant fer, suposo. No, jo tinc la mateixa il·lusió que tenia i per això quan ens vam plantejar dic, jo no tinc fetge de caducitat fins que em toqui, no? I t'ajudaré amb el que sigui, continuaré treballant a l'empresa i el que hi hagi, vull dir, no tinc cap recança, ni tinc ganes de plegar, ni tinc ganes de fer res, perquè és que l'empresa és la meva vida, vull dir, sense poder al dematinar-me a la meva taula de treball, seria en aquests moments fatídic. I realment aguantaré tot el temps que pugui per ajudar-lo i que l'empresa continuï i el que faig és estar contínuament amb ell, ajudant-lo, assessorant-lo, explicant-li tots els intríngulis d'aquest tipus de negoci, que com cada negoci és una selva on has de sobreviure davant de tots els tiburons i d'alguna manera tot això li estic transmetent i l'Eduard és com una esponja, és un xicot jove, té una capacitat increïble i és una esponja. Jo crec que costarà poc que ell pugui ja començar a tindre tot el... Explica'ns, Eduard, explica'ns com és això de tenir no sé si dir l'ex-jefe, l'ex-empresari al davant, al costat, i que pel que sembla l'has de treure mai garràs d'aquí de l'empresa. De fet, jo per mi té carta blanca perquè s'hi quedi tot el temps que vulgui. Vull dir, això, crec que la relació és magnífica. És un suport vital. Jo crec que sense ell no seria possible a dia d'avui tot el que estem fent. És a dir, com deia abans, els 30 anys que té ell no es poden traspassar en 6 mesos. És a dir, i jo he trobat un tresor realment, i el Rafael que el tinc al costat, jo vull que ara mateix és com si fos un pare per mi, vull dir, el tinc al costat, li pregunto una i una altra vegada, escolta, què penses, com ho veus. Jo crec que Reempresa, aquest projecte, és un projecte que s'ha de donar a conèixer i que l'ha de conèixer molta gent, perquè realment, jo personalment, la satisfacció
que m'està donant tot això es fa difícil d'explicar. Una de les dificultats que segurament ens trobem tots és en el moment de, com has dit, finançar o tancar el preu, el valor i el preu, ja hem sentit fa una estona que no és ben bé el mateix i que, a més, tot això s'estableix en un moment en què, com a mediterranis, tenim aquesta tendència al regateig que acabem esbarallant-nos, no? En vez de valorar Com heu viscut aquest procés? I com l'heu solucionat? És a dir, si heu trobat alguna mena de solució amb la manca de finançament bancari, la manca de finançament propi, amb la relació amb el reemprenedor o amb el cedent, no sé si és tan cordial, tu has dit que també és força cordial la relació amb el cedent. Sí, la verdad es que la relación que tengo con el cedente es muy cordial. De hecho, bueno, no ha venido porque tenía un pequeño problema hoy, pero es realmente cordial. En el tema de financiación, compleja. Yo realmente es que lo considero el mayor problema para emprender. ¿Y en el tema valoración? El tema valoración es muy subjetivo. Yo, uno de los temas por los que un problema que tenían las empresas que he adquirido sobre la mesa, y era un problema real, visible, tangible y del que estaba avisado, es que iba a haber una apertura de un centro comercial cerca de donde están los supermercados y se iba a reducir el volumen de facturación previsiblemente. Esto reducía el precio. La persona que cedía pues fue lo suficientemente sensata como para valorar este problema y el poder llegar a un acuerdo de precio razonable. No tuve en este sentido demasiados problemas. Soy consciente de que si hubiera comprado estos supermercados en otro momento, el precio hubiera sido sensiblemente diferente. Sí. Incluso en otro tiempo, en otro año o en otro momento económico, ¿no? En cualquier otro momento habría pagado más. No puedo decir que compré una ganga porque no es cierto. Los pagué a una valoración razonable, adecuada, pero sí que los compré ligeramente por debajo del precio que se podría pagar en otro momento. ¿Eduard? En nuestro caso nosotros hicimos una due diligence externa con toda la documentación que nos dio tanto Reempresa como el propio Rafael, documentación sensible que tratamos siempre con la máxima discreción, y hicimos una valoración objetiva que casualmente coincidió con el criterio de valoración subjetivo de Rafael, con su intangible. Sí que es Después de 30 años alguna cosa... Sí que es cierto que su experiencia coincidió enormemente con nuestra valoració, amb la nostra valoració, perdó, i haig de dir que possiblement en un altre temps econòmic les coses haguessin estat molt diferents, vull dir, abismalment diferents. I l'aproximació als sistemes de pagament, allò, escolti, si això es paga tot en efectiu el primer dia, per endavant, abans de donar les claus... Reprenent el que deia el Tomàs, amb les dificultats que hi ha de financiació a dia d'avui per persona jove que... Com les has pogut solucionar? Doncs amb capital propi i aval familiar. Molt bé. Les dificultats que hi ha per trobar capital doncs, ha fet que arribéssim a un acord de pagament en diferit. També està bé. Amb compromisos tancats i amb el preu tancat des d'un inici. Amb això ens vam posar, crec que, d'acord molt ràpidament. I desitjant al Rafael que arribin els dies per poder fer efectiu, no? I jo també, perquè sobre meu hi ha aquesta càrrega de poder realment, com més aviat, millor, no? Com ho veus, Rafael? Com ho veus? Rius? Bé, no, home, bé. Evidentment... Inicialment et diria la gent que fa por, diguéssim, no? Vendre una cosa i no cobrar-la al mateix minut? O per endavant, que és el que tu... Sí, la veritat és que, home, el tema econòmic és molt important, evidentment, però jo tenia una inquietud de que l'empresa continués una mica per damunt, quasi bé us podria dir, del tema econòmic, com vam parlar amb l'Eduard, i per això ens vam posar d'acord de seguida, ja que jo el que volia pràcticament és que l'empresa continués i jo pogués continuar també els anys que fos amb l'empresa. Vam arribar a uns acords d'uns emplaçaments, que jo no tinc cap mena de problema, no li vaig posar cap pega,
i quan es facin efectius doncs es faran efectius. Vull dir, no em preocupa gaire aquesta part perquè també està respaldada per avals bancaris i no em preocupa. La veritat és que amb aquest tema no hi va haver-hi absolutament cap problema. Però podria ser-hi. No ho crec. No, podria haver-hi sigut. Podia haver-hi sigut, evidentment que sí, i com us he dit abans, home, el tema econòmic és important i home, si no hagués sigut un respaldat o d'alguna manera vist clar, evidentment potser jo no hagués acceptat, però realment la cosa va quedar molt clara. Jo era conscient del problema de finançament que teníem en aquest moment o que tenia l'Eduard per poder-ho fer i li vaig donar les facilitats que fossin perquè ho pogués posar a terme. És evident que amb aquest tipus d'activitat sou pioners, diguéssim. Nosaltres som, però vosaltres sou. L'entorn vostre, famílies, amics, a part que et van recomanar anar-hi, com ho veuen tot això? De dir, escolti, quan els expliques, he comprat una empresa, com a solució a la meva circumstància. Jo, de fet, la setmana passada vam tenir un sopar de retrobada amb els companys del màster. Aquests que et havien dit vés-hi. I més d'un em van felicitar, fa poc vam tenir l'ocasió de sortir en premsa. Des del primer moment ens van felicitar, tothom que em veu em felicita, em diu que amb molt de coratge, que molta enveja, és a dir, aquest és un pas que costa molt de fer, perquè hi ha gent que vol sortir d'aquesta, té por a sortir d'aquesta zona de confort, no? És a dir, és com un salt a l'abisme, però si les coses es fan amb ganes i amb força i amb seny, tothom que em veu em felicita i clar, jo us he dit que treballo el doble o el triple que abans, però... Això t'ho vaig advertir. Sí. Però jo realment crec que el projecte de reempresa se li ha de donar bombo i platillo i plataret a tot arreu perquè això... Hi ha empreses realment que estan en la mateixa situació que es troba el Rafel. En funcionament, sí que és cert que potser amb més o menys marge, però realment són solvents que estan a dia d'avui sanejades, que han aconseguit sobreviure a tota aquesta malastrugança que hi ha hagut des de fa uns anys ençà, però el que ara està bé, està posicionat i està en disposició de seguir endavant i qui es queda és qui guanya, no? Tomàs, l'entorn, diguéssim. Què t'han dit? El entorno... Muy bien, o cuidado, que esto, a ver si dentro de la empresa va a haber bicho, estas cosas que diuen, ¿no? Ojo, que aquí ves que eso... Los gamusinos. Sí, gamusinos. Bueno, yo creo que es que el 90% de la gente a la que le dices que vas a comprar una empresa te pregunta ¿y por qué la venden? O sea, no tenemos... No hay mentalidad. No hay una mentalidad, no tenemos una cultura de la venta de las empresas. Eso es cierto. Y cada vez que se lo explicas a alguien, automáticamente te preguntan ¿y por qué la vende? Entonces, yo me he encontrado que cuanto más cercana era la persona a la que se lo explicaba, menos preguntas me hacía, porque sabía que más o menos soy prudente como para no meterme en ningún berenjenal, pero cuanto menos relación de proximidad tenía con la persona, más preguntas me hacían. Justo al contrario de lo que sería normal, ¿no? La persona que más contacto tiene contigo, pues siempre es la que más preguntas te hace. Pues en mi caso ha sido al contrario. Yo, por ejemplo, cuando se lo expliqué a mi madre me hizo 2, 3 preguntas básicas y zanjado el tema. Cuando se lo he explicado a algún conocido, hemos tenido charlas largas, ¿no? ¿Y por qué lo venden? ¿Y dónde está el gato? ¿Y cuál es el problema? Y, oye, mira, que no hay, ¿qué tal? Abren un centro aquí, está a esta distancia, tal, está todo relativamente calculado. Es un riesgo, creo que reemprender siempre, como ha dicho antes el señor Abad, es un riesgo, pero bueno, son riesgos que hay que intentar estimar y asumir, si se pueden asumir. President? No, jo intervinc perquè, a part de que estic aprenent molt de la vostra vivència, la veritat, no donaré noms, però alguna de les coses que heu dit me les emporto allò gravades. L'aspecte financer, el finançament. A vegades, i molt sovint, quan anem amb l'Albert a explicar reempresa per tot el territori, en els col·loquis
ens fan gairebé de fixa dues preguntes. Què val el servei? Ja ho hem aclarit per endavant, que teníem un pla de negoci que deia que no cobrava dels clients, vol dir que ja ens n'estem sortint. I el segon és si hi ha alguna entitat, algun banc. Aquesta és òbvia, perquè aquí hi ha moltes transaccions i una empresa que continua funcionant i tot això és un entorn financer que hi hauria d'haver-hi oportunitats. N'estem convençuts d'això i si ara ja hi han anat o després es passegen per la part d'estants, doncs trobaran el nostre reempresa, però sense només travessant el passadís, a davant ja hi tenim un dels bancs que queda. Doncs, què passa? Doncs que estem negociant, perquè, esclar, al final això és gairebé de sentit comú, no? De que aquí una figura que ajudés, perquè en molts casos no és tan important el finançament de l'adquisició com assegurar la continuïtat i el funcionament corrent de la pròpia companyia. Però tot això és negoci financer, entenent que un banc viu precisament de prestar diner i de donar serveis de cobrament, pagament, etc. I estem madurant això i esperaria que no passaran gaires mesos, deixem uns mesos. M'agradaria explicar setmanes, però deixem uns mesos, perquè a més, si les setmanes s'allarguen gaire, arribarem a agost i en aquest país llavors es paren totes les coses, però diguem-ho en positiu. A la tardor jo espero partner per l'empresa. Eduard, que has dit que t'ho havien recomanat un dels teus companys de màster, a qui recomanaries la reempresa? És a dir, quina gent veus que això els hi pot ser una solució? Jo li recomanaria a qualsevol persona que tingués una inquietud personal o un estancament professional que volgués trobar alguna cosa més enllà del que seria esperar a final de mes cobrar. És a dir, jo veig reempresa com un projecte personal a llarg termini, que reempresa m'ha donat aquesta oportunitat que moltes vegades a la pròpia empresa, ja sigui multinacional o que sigui, et tanquen o et posen barreres per criteris subjectius a vegades poc entenedors, i això jo crec que jo ho recomanaria a tothom. És a dir, és algo... El sol fet de poder, com deia abans el senyor Gat, rescatar o no tancar una empresa en funcionament en una situació còmoda, entre cometes, vull dir, no ens enganyem, Catalunya i Espanya és un país de pimes. Tot i que hi hagin empreses multinacionals que estiguin cotitzant a on sigui, el nucli, el teixit empresarial català és la petita empresa. Ja que estem de conversa, Eduard, el que més diferencia Catalunya de Japó no és el seu teixit de mitjana i petita empresa, sinó la falta de talla de les molt grans empreses catalanes en relació a les japoneses. Tinguem-ho clar, això. I, en canvi, aquest dinamisme d'empresa mitjana, petita i molt petita, que és homologable i que és imprescindible per les molt grans, a més, és en el que ens va semblar que li havíem de donar servei. Rafael? A qui li recomanes? No, jo abundo amb aquestes paraules, vull dir, és així mateix. La petita empresa és el teixit que està donant llocs de treball i, evidentment, el tema de les multinacionals, jo no he treballat mai amb una, però sí que he tingut contactes professionals i la veritat és que els contactes professionals amb les multinacionals no han sigut mai del tot satisfactoris. Vull dir que sempre que he pogut he treballat amb mitjanes i petites empreses, inclús subcontractat gent també de la mateixa petita o mitjana empresa. I què li diries a aquestes persones que són d'una certa edat, que veuen que se'ls hi va costant el moment de plegar? Bé, home... L'experiència has dit que és bona, però tu creus que tothom s'hi hauria de posar en això?
Jo crec que sí. En principi, tancar una empresa és un trauma molt gros i, evidentment, si no hi ha una necessitat imperiosa, crec que el tema de buscar un reemprenedor, això ho trobo un cert completament infinit. Vull dir, és una solució perfecta. El problema és acabar de posar-te d'acord, trobar la persona, però un cop la trobes, això és totalment, increïble. Jo, la veritat és que estic molt content. Jo, seguint amb la meva política, aquí hi ha una por al fracàs. El fail no existeix, vull dir, has d'assumir aquest risc i és necessari. En altres països, en altres cultures, el fracàs és benvingut. En la nostra cultura el fracàs és un perdedor, un estigma. És un estigma, i jo crec que s'ha de lluitar contra això. Jo insisteixo, el que ha fet el senyor Rafael, 30 anys aguantant el negoci, és digne de menció, i aquest pas que ha fet de traspassar aquest testimoni és molt honorífic, i haver volgut mantenir aquesta empresa. És a dir, això és una cosa que culturalment aquí no està a l'ordre del dia. Tomàs, aquí li recomanaries que fes el mateix que tu? O recomanes que la gent creï en la seva empresa? Soc així provocatiu. Yo ya he recomendado Reempresa. De hecho, esta misma semana vino un amigo a verme al supermercado porque él se va a jubilar dentro de poco y quería saber cómo funcionaban mis supermercados de cara a poner uno. Y yo le aconsejé que no lo pusiera por su cuenta y le he redirigido a Reempresa directamente. Entonces, yo en ese sentido tengo claro que... Antes de crearla... No creo que tampoco tengamos que rechazar la creación de empresas, pero el caso de mi amigo era muy concreto, es una persona bastante mayor, es un negocio que no es para él y quiere algo muy estructurado para dejárselo a su hija, y me parecía que encajaba muchísimo más dentro de un perfil de Reempresa que no en un perfil de emprender. No creo que una persona que está contando los días para jubilarse, literalmente, pues deba de ponerse a emprender y a partir de cero. No le veo un sentido, no le encuentro lógica. En cambio, que esa persona participe en un proceso de Reempresa, pues le veo todo el sentido, la verdad. No sé si teniu alguna pregunta a algú. Espera que t'acostaran un micro i tot. Tenim de tot aquí. Ara falta que vagi. 1, 2, 3... Sentim. Vinga. Sentiu? Segona zona, Però segueix. Sí? No, primer un comentari a nivell de l'empresa i després dues preguntes dirigits al Tomàs i a l'altre company seu, l'Eduard, perdoneu. El primer és, jo soc un exempleat de banca, he treballat molts anys en banca i he vingut, és la segona vegada que vingui al BIF Barcelona per temes personals, i realment les dues vegades que he sentit parlar de Reempresa he sortit molt content de les experiències i de la feina que esteu fent actualment a Reempresa. I avui, sentint aquests dos casos, encara surts d'aquí més il·lusionat. El que em fa pena és veure que quan parleu del finançament, que és un problema greu que hi ha en aquests moments, me'n vaig a donar una volta per als estants que hi ha aquí i només veus una caixa, que és un banc avui, que és un que està patrocinant també aquest event, i un altre banc nacional, i per de comptar. És a dir, que és molt trist veure que un certamen com aquest, que dura 2 dies, que ja veus gent jove amb ganes, iniciativa, etc., com vaig dir l'any passat, i aquest any encara no he tingut temps de veure-ho com l'any passat, doncs el que dèiem abans, no hi hagi bancs al costat que estiguin apoyant això. Per altre costat, hi ha altres fórmules de finançament que no passen pels bancs, que n'hi ha moltes altres més, que sí que hi són aquí presents i que fan pensar que sempre hi ha alguna altra fórmula que no passa exclusivament per les entitats financeres. I ara, dit això, 2 preguntes que volia fer. Una pels dos és, quan heu anat a buscar el finançament bancari, com us heu
presentat o com heu anat a demanar al banc l'operació que necessitàveu. Heu fet vosaltres per modo propi? Us heu anat assessorats per alguna empresa o algú que us ha explicat una miqueta com teníeu que fer la presentació, com teníeu que explicar, com teníeu... És a dir, això per un costat, i després el Tomàs, la segona pregunta era una mica és, tu has parlat ara de com la persona que va cedir el negoci, que era un senyor igual que l'altre, que volia, d'alguna manera no tenia descendència, volia... El teu cas, concretament, coneixies d'aquest sector? No coneixies? I la segona cosa és, així com aquests, el del cas aquest, que és fantàstic, ha tingut una ajuda per part del que cedia el negoci, tu també has tingut més o menys la mateixa d'allò o aquest senyor ja s'ha apartat, podríem dir, i tu has continuat amb l'empresa? Gracias. Merci. Bueno, yo no conocía el sector, pero yo he trabajado en gran consumo, esto concretamente es más alimentación, y yo he estado dirigiendo una empresa con prácticamente 100 trabajadores, con lo cual hacerme al tamaño de esta empresa era algo relativamente factible y no me suponía un gran nivel de estrés, la verdad. En cuanto al planteamiento de la financiación, como la verdad es que tenía un poco de bagaje, tenía cierta experiencia consiguiendo financiación bancaria, la llevé yo personalmente o intenté conseguirla yo personalmente. Y no puedo decir que tuviera mucho éxito. Hablé con varias entidades financieras, varias es más de 6. Que no hay muchas más. Creo que con todas, a lo mejor me dejé alguna caja de pueblo por ahí, pero sí, la de un teniente y otra. La Pollença. No, con la caja de Pollença no hablé. Con los demás hablé con todos. Yo me encontraba con un problema bastante absurdo, y es que yo en el momento en el que iba a hacer la compra de esta sociedad, yo disponía del dinero para comprarla, pero la verdad es que este dinero me estaba produciendo una rentabilidad buena y no quería utilizarlo, o sea, quería financiar teniendo el dinero. Ni teniendo el dinero te prestan los bancos. ¿El dinero tampoco el dinero? No, porque eran fondos de renta variable. Yo invierto bastante en renta variable, entonces hablábamos de porcentajes, hablábamos de... Es complejo, el conseguir financiación es bastante complejo hoy en día. No creo que lo sea dentro de un periodo de tiempo corto, estamos hablando de meses. Yo creo que la situación va a cambiar de manera radical muy posiblemente en 2 o en 4 meses. Creo que el momento es óptimo para reemprender ahora por eso. Jo comparto tu opinió. Aquest any, per primera vegada en molts anys, els executius de banca, i segur que ho saps, tenen incentius d'actiu. I això no passava. I per tant jo crec que el Tomàs la clava. Aquest tema ara s'està accelerant i a millor, que vol dir anormal, simplement, anormal. Com a CECOT, l'altre dia teníem un dinar petit format, l'oportunitat un cop més de reclamar el que crec que de fons ens convé més, que és el gran repte de tenir una societat orientada a l'empresa i a la persona. I això vol dir que el tema del fracàs professional o empresarial l'hem d'entendre en el sentit d'oferir la segona i la tercera oportunitat, però immediatament, perquè és la història del món anglosaxó. I precisament jo feia referència a aquesta necessitat de tenir un país més anglosaxó en aquesta visió de pro-empresa i pro-persona, i el segon element és, i a veure si l'anàlisi de risc també canvia, perquè, dit allò curt i ras, si ens mirem el panorama del que ha passat, resulta que el que hi ha hagut és un empatx de garanties. Per tant, potser que comencem a valorar molt més el valor de la persona i l'equip, el compromís, el coneixement de la persona i l'equip sobre l'activitat i negoci de la companyia, i després, evidentment, hi ha uns números, no? I jo crec que hem de prioritzar en aquest sentit.
Jo, pel tema de finançament, jo en el meu cas va ser finançament personal i Friends, Fools and Family. Més fools que res, no? No, família. Avals familiars, si bé he anat a un banc, però finançament perquè hi ha un recolzament a darrere. Anant jo sol era tancar portes sí o sí. Seguint el que deia ell, s'ha de fer aquest canvi cultural i lluitar contra això és lo difícil. Sí que és cert que tot això s'ha sustentat, en el meu cas, sobre un pla de negoci amb una visió de futur continuista. És a dir, la meva intenció no és fer el pilotasso i tancar demà, perquè si no el Rafael ni jo no ens haguéssim entès. Però és fer un pla de negoci, un pla de viabilitat, a 5 anys vista, mínim, i a partir d'aquí lluitar per treure els números. Sense això és impossible anar a qualsevol entitat a demanar res. I jo destacar-ho, això. Això vol dir el pla de negoci. És a dir, com ningú concep que posar en marxa una nova empresa no porti un pla de negoci, a Reempresa no ens deixem anar per una conversa o per unes quantes converses cedent reemprenedor. El reemprenedor ha de fer el seu pla de negoci. Perquè, a més, tot el que pren el reemprenedor del cedent ho ha també d'interioritzar a dins de la seva pròpia visió. Que aquest és l'altre element, jo crec, de gran potencial de Reempresa, que és que el reemprenedor intentarà, agafar tot el millor del que el cedent li aporta, però a més, amb la seva visió i el seu potencial, ha d'afegir-hi també altres elements que poden ser els que permetin no solament mantenir una facturació i una plantilla, sinó precisament fer-ho créixer tot. I seguir invertint, perquè no ens oblidem, per créixer s'ha d'invertir, s'han de fer millores. És a dir, nosaltres ara mateix ens trobem en un procés que volem seguir creixent, diversificant i s'ha d'invertir. I ara sí que, el que deia abans, quasi cada dia el senyor de l'entitat financera ara truca. La catifa vermella i passi quan vulgui. Ara toca. Està bé. Alguna pregunta més, algun comentari? Si no... Sí, aquest senyor Pere. Solo dos cositas. Una es un agradecimiento. Yo soy un socio de una empresa que estamos hace un año en Reempresa, amablemente atendido por Laura. Laura habrás de saludar al final. Y que, que tenéis ahí un valor que no incuestionable. Gracias. Por otro lado, lo que quería explicaros simplemente y llanamente es, como decía, somos una empresa un poco atípica. Nosotros somos una empresa que la formamos hace también en el año 80, lleva 33 años, va a hacer ahora, en beneficios, presentando a nuestros amigos Montoro y compañía impuestos de sociedades hasta este último cada año. ¿No? Pero, y además a nuestro socio común. Exacto. Y además con la particularidad que somos 4 socios, cosa increíble en una sociedad que durante 33 años convivan 4 socios, 2 trabajaban en la empresa y 2 no trabajábamos, estábamos externos, aunque yo fui el fundador, pero evidentemente lo que quería como comentario en este momento es que, y ahí estamos porque he aprendido en Reempresa en estos años, primero que cometimos el error de los principiantes y aunque nos han salido muchos personas reemprendedoras que quieren comprar nuestra empresa porque es sumamente atractiva, el problema es que el precio de la empresa cometimos el error de poner la patrimonial dentro de la misma empresa. Entonces hoy el reemprendedor no necesita locales, no necesita plazas de parking, no necesita nada de esto. Estamos en este proceso que también es de agradecer a Reempresa que nos ha facilitado una casa maravillosa, que en este caso es Palau y Ríos, en la cual nos está haciendo todo un plan para hacer esta escisión para que sea fácilmente. Pero lo que también he aprendido de los reemprendedores, que yo que ya estoy jubilado hace 2 años, he tomado la decisión de comprar el 25% más de las acciones de la empresa y ponerme al frente durante 1 año y medio o 2, porque si sale un reemprendedor, haré como el amigo Aquimbau, estaré allí a su lado el tiempo que me necesite. Molt bé, doncs. Gràcies a Reempresa i a la... Molt bé, doncs. Escolta, no.
No ens tallem, no ens tallem. Doncs jo crec que això és el que volíem explicar. Només un comentari final, si vol el president, convidar-nos a que, a més de l'aplaudiment, hi pugui haver, diguéssim, un reconeixement genèric. Faig 2 comentaris finals i una entradeta. Amb la meva condició de president del Centre de Reempresa de Catalunya i també amb la meva condició de president de Banc Business Angels Network Catalunya, li asseguro que només tracto amb gent que són joves d'esperit i l'edat del DNI no serveix de res, perquè de DNI n'hi ha alguns que estan jubilats i encara els hi queda molta mili per fer. Tenen caducat d'entrada. Vol dir que a mi celebro tractar amb persones tan joves d'esperit en tots els 2 àmbits. Llavors, els vull convidar, i vull convidar especialment el Tomàs i l'Eduard, a que considerin, perquè CECOT som l'entitat patronal que té la seva festa amb més anys de celebració. Aquest any farem el 20è aniversari de la nostra nit de l'empresari. Per tant, som els decans del sector en quant a reconèixer el recorregut d'empreses i de persones i sobretot de continuar parlant de fer empresa en positiu i animant a la gent a assumir risc en la línia del que veníem parlant. Llavors, des de fa 2 anys ara tenim una nova categoria de premi, que és el premi al valor d'emprendre o reemprendre. Vol dir que si us animeu, presenteu candidatura, la nostra festa sempre és a la tardor, però tanquem al juliol el termini per presentar candidatures, vol dir que amb el que heu explicat jo no dubtaria. Després hi ha un jurat que no domina l'entitat, vol dir que de la casa som 3 persones que intervenim perquè el president del Cercle de Joves Empresaris de CECOT, una altra persona que és el president del Club d'Innovació i Tecnologia i el president de l'entitat. Però en tenim un entorn de persones molt qualificades del món acadèmic, del món empresarial, del món fins i tot de premsa, que són els que al final entre tots decidim. Però animar-vos a poder presentar candidatura. I l'afegitó només és una circumstància d'aquesta setmana que la veritat és que estic molt content ara per acabar de poder compartir. Divendres d'aquesta setmana a Madrid farem ara el comentari obligat, en principi acte que havia de presentar el príncep Felip, vol dir que això desconeixem què passarà, més aviat ho intuïm, però ho desconeixem. Però l'important és que hi ha reunió a Madrid convocada per la Comissió Europea dels Mr. PYME del conjunt d'estats de la Unió Europea. I a indicació, és una jornada, però a indicació del director de SMEs de la Comissió Europea de Brussel·les, presentarem reempresa com a millor pràctica en aquest àmbit del business transfer que diuen ells. Vol dir que molt contents i moltes gràcies a tots els que heu fet confiança a reempresa, perquè al final hi ha un equip entusiasta i gràcies pels comentaris, hi ha una metodologia que jo crec que hem fet aquesta bona traducció que explicava abans, però sobretot hi són vostès, que són els que avui ens permeten fer aquesta sessió i divendres una explicació que espero que acabem convencent encara més els tècnics de la Unió Europea i els Mr. PYME d'arreu que aquest és un programa amb molta transcendència. Gràcies a tots.